Hola, bona tarda. En principi, recordar de que ara primers de mes de juliol, exactament el dia 11, Òmnium fa 60 anys de la seva fundació. Cada any se celebrava en algun lloc diferent del Principat, se celebrava l'acte de l'aniversari. Aquest any és un any especial, avanço de que es farà a la Catalunya Nord per facilitar el retrobament públic tant dels exiliats com a dels presos que han sortit. Es farà un acte segurament massiu, es farà una crida, en un lloc de la Catalunya Nord, com he dit, però tant serà un acte maco. No sabem encara la data, que ja es comunicarà. Què més? Després, diré jo algunes paraules que va dir el president, el Jordi Cuixart, president d'Òmnium, quan va sortir de Lledoners, després de 1.346 dies a la presó. Va dir, per exemple, no existeix indult que faci callar el poble de Catalunya. Avui els presos i les preses polítiques són fora perquè l'estat espanyol no ens ha pogut aguantar més dies a la presó. Hem sortit per donar la cara com estem fent des de fa 10 anys en aquest país. No ens han fet callar i no callaré mai, que ningú es confongui. L'estat espanyol ens ha hagut de deixar en llibertat perquè la pressió d'Europa és forta, però també per la pressió dels catalans i les catalanes, que durant aquests quasi 4 anys no han deixat de denunciar la presó i la vulneració de drets fonamentals. Seguirem exercint el dret a la manifestació pacífica i exercint el dret a reunió contra tots els poders, el legislatiu, l'executiu i el judicial. Davant de qualsevol injustícia no callarem mai i sempre seguirem endavant. Un record pels més de 3.300 represaliats, pel president Puigdemont, per la Marta Rovira, per Toni Comín, per la Clara Ponsatí, per l'Anna Graviel i per tots aquells que avui estan patint més durament la repressió. La repressió no ens ha vençut i no ens vencerà. Ens ho volien fer perdre tot i l'únic que ens han fet perdre és la por. Que ningú ens abarateixi el somni. Visca Catalunya, visca els Països Catalans.